Continueu en aquest Mata de Pere Notícies de Mata de Pere Ràdio, com sempre, ja ho sabeu, els dijous a les 8 del vespre i en repetició els divendres a les 7 de la tarda. A banda dels dos noms potentíssims literaris al nostre poble, ja sabeu, Vicenç Villatoro i en Jaume Cabré viuen a Mata de Pere, de tant en tant, aquí al Mata de Pere Notícies ens, apart, ens agrada, ens agrada moltíssim portar doncs, les incursions en la literatura que fan doncs, autors que no estan consagrats, que això, més o menys dels de Ciro Llibres, és un hobby i que d'alguna manera o d altra tenen la sort i l'aventura de poder publicar-los. Avui volem parlar d'una d'aquestes incursions. Es tracta de la mata de Parenca Roger Gómez, que la setmana que ve, el proper dijous eh, presentarà eh, dijous 23 de març a les 7 de la tarda i el Cort Inglés de la Sala d'Ambitot Cultural del Portal de l'Àngel de Barcelona presentarà la seva primera novel·la. Es tracta de Clàudia, una noia de Sant Andreu i avui, dies abans, volem parlar amb ella perquè ens parli una mica de tot això, d'on ve la seva vocació literària i com ha estat aquesta aventura d'escriure un llibre. Eh, Roser Comets, molt bona tarda. Hola, bona tarda, Albert. I moltíssimes gràcies per atendre'ns aquí a Mata de Pere Ràdio. Gràcies a vosaltres. Eh, bé, eh, com tota aquella persona que escriu un llibre per primera vegada eh, deu ser una aventura que ha sigut apassionant, sens dubte, i que no té res a veure amb la feina que deus tenir tu, normalment, no? Bé, bueno, jo de fet soc prejubilada de banca, tota la meva vida, des de que tenia 15 anys vaig entrar a la banca i vaig estar quasi bé doncs, 40 anys treballant-hi, no? Però des de petita, bueno, possiblement he tingut una facilitat per escriure. Jo recordo que a la classe, quan tocava redacció, bueno, agafava el llapis i em faltaven pàgines per acabar d'omplir-les, no? M'encantava. I de fet, això ho he anat fent sempre i he anat escrivint, sempre. I què et va portar de dedicar-te a la banca professionalment? Bueno, doncs que les nostres generacions no tenien la mateixa, les mateixes oportunitats que tenen els nostres fills, no? Aleshores, vull dir, la necessitat eh, estava per sobre de la, de la vocació. I, i bueno, la necessitat era això, doncs una, fe, una bona feina, tenir un sou fixe cada mes, poder pagar la hipoteca, aleshores et casaves molt jove, als 21 anys ja em vaig casar, tens els crius i tota la vida eh, no vius per tu, sinó vius per la família, per la feina, pels nens, pels avis. Arriba un moment que, bueno, doncs, que em va arribar la prejubilació molt jove, als 53 anys, i bueno... 53, un... 53 anys? 53 anys, però ja portava, ja et dic, 39 anys i mig treballant a la banca, eh? I abans havia treballat de dependenta, vull dir que jo als 14 anys ja vaig començar a treballar. Uh -huh. Però bueno, com que sempre m'agrada molt la lectura i, i, i escriure, sempre he escrit cartes al diari, eh, reflexions, fins i tot poemes, tinc un bloc de poemes també... I, i, bueno, I un bon dia vaig dir, jo vull escriure un llibre, és, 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 és un somni, no? És un somni que algun dia faré realitat. I als 53 anys, quan em vaig prejubilar, el primer que vaig fer va ser apuntar-me a classes d'anglès a l'Escola Oficial d'Idiomes, vaig estar ben bé quatre anys estudiant anglès, i després ja va arribar un moment que dic, bueno, són moltes hores dedicades a això, vull dir, no, tampoc convé, mm, haig de fer altres coses i vaig decidir escriure un llibre. Llavors, el, any, a principis del 2014, vaig començar. El que escrivia m'agradava, m'agradava, però no, no acabava d'estar massa, saps allò? Tenia molts dubtes. Però eh, justament al febrer d'aquell any, amb un programa del Cuní, que a mi m'agrada molt, perquè de, de fet el segueixo de, quan, ja, quan ja sortia a TV3 als matins, uh -huh. i ara el segueixo a TV8. Va sortir un, van presentar un llibre d'un tal, crec que es deia Gabriel Mas Forrull, que es titulava Persegueix els teus somnis. Doncs allò em va donar l'empenta per dir, no, és el meu somni Pata, pam, i, és la meva i seguiré endavant. Seguiré Home, endavant. prejubilada als 53, per tant tens temps lliure, tens, evidentment, obligacions familiars, però els nens ja estan crescudets. Sí, sí. Tens un marit que pot fer també vida independent, sí, per entendre'ns. I per sí. tant dius, escolta, aquesta és la meva. Aquesta és la no? meva, sí, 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 sí. Et va costar molt trobar un tema? No, perquè bueno, ja ho tenia més o menys pensat. No? Volia escriure sobre, sobre la vida, sobre la vida, que, sobre la vida que havia viscut la nostra generació. Vaig crear una, una noia, la Clàudia, eh, que neix en, una, en el si d'una família immigrada a Catalunya als anys, als anys 50, i el que fem és acompanyar aquesta noia en el seu trajecte per la vida. No? Uh -huh. Aleshores, eh, arriba un moment que l'existència d'aquesta noia fa un gir quan entra en el món de les coses que no es poden explicar. Caram, I... no em pots donar alguna pista d'això? Eh? Les coses que no es poden explicar? Co les coses que no es poden explicar. No, perquè llavors eh, desvallaria... Una petitíssima pista has d'explicar-nos, de, Roser, si no això... Doncs, doncs mira, anem a veure. El llibre, eh, a veure, la primera part, haig de dir, que hi ha eh, algun detall de la meva infantesa, perquè eh, havia d'inventar una infantesa i vaig pensar que la meva era prou interessant, no? Uh -huh. eh, com viu una nena eh, que neix en, en el si d'una família immigrada, com arriba un moment que aquesta nena fa el tomb i, i se sent d'aquí, no? De, de dir, la meva gent és aquesta, sí. eh, la meva terra és Catalunya, no? com arribes a donar, diguem, el tom aquest, no?, i a sentir-te d'aquí, no?, perquè, clar, quan ets d'una família, per exemple, d'Extremadura, com soc jo, ho vius diferent, per exemple, pels Nadals, jo recordo que els meus tiets venien al dia de nit bona i, bueno, amb dreta estàvem tota la nit cantant, no?, era una altra cultura, no?, i jo vaig viure aquesta cultura, però va arribar un moment, a la meva vida, que jo vaig ser conscient que la meva gent era aquesta, no?, uh -huh. i llavors però, que penso que, és, que era, era interessant d'explicar-ho Després eh, seguim acompanyant a la, a aquesta noia, a la, a la Clàudia, i eh, diguem, serem una mica... A veure, no còmplices, però sí experimentarem les seves vivències. Per exemple, doncs, hi ha reflexions sobre la vida, hi ha pinzellades polítiques, hi ha amors, hi ha passions, hi ha eh, amors ocults, també. Uh -huh una sèrie de, de coses que, bueno, que, que crec que... Que, que aquestes que, sí que, que no que, es poden que, explicar. Que, no, que atrapa una mica, saps? Uh -huh. Perquè, uh, clar, normalment uh, es diu que la primera obra uh, de qualsevol escriptor acostuma a ser molt autobiogràfica. Per al que comentes, no sé si tu ets de Sant Andreu... Sí, soc de Sant Andreu, sí, sí. De, fe, de fet, jo vaig néixer a Sant Andreu. Vas néixer a Sant Andreu. Sí, sí, de sí, quina sí. zona, de Sant Andreu? Doncs mira, uh, al carrer Santa Coloma. Uh -huh. Bueno, jo vaig néixer al carrer Nopàtria, però després vam viure al carrer Santa Coloma, molt a prop del camp de futbol. De Sant Andreu, del Sant Andreu uh -huh. uh, Per tant, uh, clar, jo no sé fins a quin punt aquestes vivències, que són literàries uh, no són massa personals és a dir, hi haurà algú del teu entorn que llegirà el llibre, com segurament que ha passat i que dirà, ostres aquest és aquest i aquest és l'altre. Sí, és possible que hi hagi... No, no, i paral·lelismes també, perquè, de fet, eh, la, la resta són històries i mitges històries que t'arriben uh -huh. i que tu les novel·les, no? Clar. Dius, bé, bueno, doncs, de fet, eh, dintre també de la, la, la Clàudia, diguem, hi ha dos persones molt importants a la seva vida, que, evidentment, no és la meva, uh -huh. que és la Sílvia, que és la seva amiga, i després un noi homosexual que esdevindrà el seu amic incondicional, no? I la relació de sobretot amb l'amic eh, homosexual, és, jo crec que és molt interessant. No? Uh -huh. uh, tot i que passa a Sant Andreu, és evident que uh, hi ha alguna relació, però clar, uh, uh, tu vius a Mata de Pere i segons uh, veiem, mm, Terrassa i la Mola són escenaris principals de narració, o sí. tenen una importància bastant destacada. Sí, perquè aquesta noia arriba un moment que la Clàudia uh, passa per un fet molt dolorós a la seva vida uh -huh. i això la fa canviar de, de lloc de residència. Aleshores, per referències, que ja les veu en el llibre, ve a viure a Terrassa. Descobreix la mola. I la mola per ella és com una evasió. No? És, és on ella va, fa les seves excursions en solitari, es troba amb ella mateixa, reflexiona sobre la vida i és el, el, el que el, el que l'ajuda ha superat doncs un moment molt molt difícil de la seva vida. A uh -huh. tot i així, a la portada del llibre surt el Pedraforca. Sí, el Pedraforca surt perquè és el el punt d'inflexió de la novella, és a dir on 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 la on la vida de la Clàudia fa un gir, és a dir hi ha un abans i un després. llavors el Pedraforca és una muntanya emblemàtica de Catalunya, que a mi m'encanta, vull dir, uh -huh. estic enamorada del Pedraforca i vaig pensar que havia de tenir un protagonisme a la novella. Molt bé. Um, t'ha costat molt? De fer la novel·la? Sí. Doncs no, perquè saps què passa? A veure, escriure per mi és com, com et diria... Una teràpia. Sí, és, és, com, és com gaudir, gaudir d'aquell moment que et poses a davant del, del bord, que dic jo, uh -huh. amb el teclat, tu sola, i expresses en llibertat tot allò que et surt, no? I a més a més, eh, he descobert que quan estàs interpretant, que quan estàs escrivint sobre un personatge, estàs interpretant un paper, no? T'estàs ficant... És com si fessis una obra de teatre, no? I arribes a sentir allò que estàs escrivint. Fins i tot plores, vull dir, perquè realment estàs eh, vivint allò que estàs escrivint, no? I això penso que és la... És el bonic d'escriure, no? I, I més bonic és encara que puguis arribar a transmetre això al lector, no? Uh -huh. Que realment el lector digui, ostres... Després una altra cosa que volia dir també, que penso que és important. Quan jo vaig pensar en fer el primer llibre, el meu primer llibre, sóc autodidacta, ja ho saps, doncs eh, vaig dir, aquest llibre serà en llengua catalana. Faré un primer llibre i serà tot i que no és la meva llengua, però eh, és com un petit homenatge meu a la terra que va acollir els meus pares. És tot un repte, això, eh? Sí, sí. I Escriure en una llengua, fins, i més, quan hi poses i molta, molta, vessant personal, per entendre'ns, gairebé íntima, és tot un repte, això, perquè, clar, et surt el castellà, tu, segurament. Sí, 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 sí clar, ens surt més el castellà que el Bueno, de fet, des de que vaig conèixer el meu home, que parlem en català, vull dir, m'expresso possiblement millor en català que en castellà, no? Però realment la meva, la meva llengua, jo en castellà no tinc no tinc faltes d'ortografia perquè he llegit molt, però en català doncs ara sí que dic que a vegades dic, ostres, dic ja, dubto una mica", mateix perquè hi ha moltes paraules que s'escreven sobretot els verbs. Sí, no som gens fàcils a l'escreure, saps? I aleshores, doncs el que tinc bo és que tinc molt bona memòria visual, és dir, quan veig una paraula escrita, pam, ja queda. Sí, si la poso de l'altra manera dic, agafo la correcta sempre, saps? Molt bé. El, el llibre, com ha estat rebut per la teva família i amics, si és que ja l'han llegit? Doncs molt bé. Tinc sí? tinc una amiga, la Mercè, que ella és de Sabadell, però vull dir, estivo ja molt aquí, està molt vinculada també a Mata de Pera perquè tenen casa Mata de Pera i és una noia, bueno, és professora, havia sigut professora també d'aquí també. I, I, bueno, ella em va dir que li havia agradat molt, que diu, el llibre atrapa, Roser, jo penso que tindràs èxit. I, molt bueno, i em va fer molta il·lusió, la veritat. Molt bé. Uh, recordem això uh, es presentarà el proper dijous de la setmana que ve, per tant, el dia 23 de, de, de març, a la sala Àmbit Cultural del Cort Inglés del Portal de l'Àngel de Barcelona. A les 7 eh? de la tarda, sí, molt sí. Molt bé. Uh, està editat per Editorial La Plana. Es pot trobar a qualsevol llibreria o en algunes especialitzades? Com va, això? Bueno, en principi, a partir del es, es pot trobar evidentment editorial a Editorial La Plana, no? però sí. estarà disponible al Corte Inglés i altres llocs, però encara no ho sabem, perquè fins després de la presentació no es pot Clar. vendre el llibre, vull Molt dir que bé. ja, ja us ho faré arribar. I a punt de publicar aquest primer llibre, eh, ja tens en ment el segon? Doncs la veritat és que no he pogut desconnectar no? encara d'ell, sí, sí, sí. Vull dir, saps què passa? Que el vaig acabar d'escriure el mes de juliol. I, I aquella estoneta que dius, bueno, ara acabo això, ara acabo i em poso amb el llibre, vull dir, el vaig trobar molt a faltar perquè clar. dic, ja està escrit, no? I és com, és allò que dius, una, una mica de, que de, de, cop i volta el deixes de tenir, no? Sí, quedes com orfa una mica, eh? Sí, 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 sí. sí. Uh -huh. I, bueno, I ara, clar, després als voltants de Nadal vaig començar a pensar, doncs mira, l'editarà, el meu marit també em va impulsar a fer-ho, diu, escolta, és una feina que has fet, està molt bé i ho has de fer-ho, eh? I aleshores vaig contactar amb, amb l'editorial La Plana, que bueno, és una passada com s'han portat amb mi, com, com els Consells de la Carme, vull dir, bueno, la veritat és que estic encantada. I, i, a, i a partir d'aquí, doncs mira, es va, van començar a fer les galerades, ja, ja vaig, sí, sí, vaig tenir sí. feineta. I ara ja està tot, ja està tot a punt. Molt bé, doncs ja ho sabeu, a, a Mata de Pena, encara no, però sí que a Barcelona hi ha data de, de presentació d'aquest llibre, Clàudia, una noia de Sant Andreu, acida per Roger Gómez, que serà, doncs, com us dèiem, el dia 23, a les 7 de la tarda, a la sala d'àmbit cultural del Portal de l'Àngel de Barcelona. I avui a Mata de Pena Notícies doncs, ens ha acompanyat per presentar-nos aquesta primera incursió literària. Roser, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres. I que vagi tot plegat molt bé, i molta sort, i t'esperem per quan presentis el segon. Moltes gràcies, Albert.